Les brigades joves estan formades per grups de nois i noies d'entre 14 i 16 anys que realitzen tasques com jardineria, pintura, manteniment o acompanyament de les persones grans, com passa a Sant Feliu de Pallerols, amb una dotzena de nois i noies participants. Un total de 207 joves brigadistes garrotxins han dedicat les primeres setmanes d'estiu a fer activitats diverses, totes amb un denominador comú, l'esperit de voluntariat i el servei a la societat. A més, també són una via per introduir els joves al món laboral. Participar en un projecte d'aquest tipus doncs, vol dir implicar-se en unes tasques municipals, amb una estima cap al poble, omplir un buit que a vegades no, els joves de 13, 14, 15 anys poden tenir durant l'estiu. Però a més, nosaltres perseguim tota una sèrie d'ítems no, que més endavant, doncs, a cares, que els enfoquem cap a treball, no? Responsabilitat, compromís, el saber treballar en grup. Sembla que són joves doncs, que això els hi va molt bé per saber, que per estimar el seu poble i per cuidar doncs, les coses que els envolten i alhora doncs, també són joves que amb altres joves conviuen i que no només s'acaba aquí la seva relació quan s'acaben les brigades. Per tant, són persones que es continuen veient, es continuen relacionant. L'alcalde de Sant Feliu de Pallerols, Joan Casas, valora molt positivament la feina feta pels brigadistes al poble. Aquesta figura, diríem, de les brigades joves als pobles va molt i molt bé per diversos motius. La primera, per ensenyar, aprendre a treballar, perquè sapigués exactament el que s'ha fet. Com molt bé ara aquí estem també per la bona coordinació entre gent jove i gent gran, que a la vegada hi ha un vincle d'amistat. Jo vull recordar que gràcies a la brigada de Sant Feliu, les primeres brigades que es va fer, en aquest moment hi ha gent que ja s'ha format per treballar amb la gent gran i que per tant el procés de poder passar pel centre de serveis de la gent gran jo ho valoro molt i molt positiu. Aquest divendres s'ha finalitzat la tasca de les brigades joves a 13 municipis garrotxins, mentre que les brigades d'Olot i les preses continuen durant l'agost. Per setè any consecutiu, el Servei de Joventut del Consell Comarcal de la Garrotxa també ha organitzat els casals d'estiu mancomunats en 6 municipis de la comarca. Enguany hi participen 258 nens i nenes de 3 a 12 anys.